Bon dia a tots i benvinguts a l'Auditori Paulo Freire. Com tots els anys anem a celebrar el Nadal de la manera que més ens agrada, fent música. En aquest concert posarem en pràctica tot allò que hem après a la classe de música durant aquest trimestre. Disfruteu del concert. Us demanem silenci i, per favor, apagueu els vostres telèfons mòbils. Els alumnes de primer, els més xicotets de primària, ens oferiran una cançó recopilada a Algemesí, un poble situat en la comarca de la Ribera Alta. La cançó és un diàleg entre dos pastors preocupats perquè els seus borreguets s'han despertat a mitjanit. En aquesta peça col·laborarem alguns alumnes de sisè de primària. Un fort aplaudiment per a tots.